Catalunya si han participat en les seves premies. Com estàs? Com vaja? Bé. Bé, les sensacions? Bé. Ja, pujam. Però això... Ara pujada, xavals. Bueno, estem al quilòmetre 300. No hi ha ningú. Quatre gats. Salt d'obstacle. Bé, ho faran bé. Impressions? Bé. Una mierda, això. Men... No, que no hi ha obstacles, eh? Vinga, fins a veure que ho Anem allà, fer una foto. Thank you.
Jefe, saluda. ¿Qué? Yeah, baby, come on.